Arenys, Popa, un pel Popa, aguantant els tres, atenció. Ara han sortit primer Arenys, no es poden queixar aquesta vegada. Bé, senyors, això ja són paraules majors. Aquí ja tenim a la categoria sèniors estirant. I estirant de quina manera? Estirant de quina manera? Surten amb un ritme molt fort, un ritme que la direcció ajudat tal com han dit. Amposta, carrer número 1, Arenys, Equipa, carrer número 2 i Flix. Amposta i Flix una mica destacats, però molt igualats. Molt igual. Esta és la primera de les 5 sèries, fixeu que la participació més alta, això és un goig, de les 5 sèries que es faran per a definir quina serà la final d'aquest campionat de Catalunya de l'any 2006. Segueixen la regata, estiguen molt bé, ja us puc parlar de l'Amposta són gent que estan desenvolupant un mòbil, però s'estan acoplant bastant bé i ho van agafant amb moltíssima il·lusió. Venga, som-hi, esforçant-se. Bé, aprofito este pas per a dir-vos com ha quedat configurada la final que es farà a les 2:15, la final. T'agrada o no? Molt típica catalana, molt corporativa, molt típica. Enhorabona. I que faci que el rem, que és una cosa tan diferent dels castells, tot i que també és una labor d'equip, de conjunt. Bé, estan al fonament, ha de ser lleugerament més ràpida per a vèncer la inèrcia del vot. Quan vinguin els veterans d'Arenys els vull tirar una foto. Bé, s'acaba